Aquesta segona taula, com sabeu, és la que versarà entorn d'això, de l'eclosió de la rumba, del moment actual i del futur i del que aquests personatges que tenim aquí a la taula que us presento em pensen que és imprescindible i primordial tenir en compte de cara al futur. O sigui, la seva opinió com a representant diferents segments del parer rumbero, des de diversos punts de vista. Tenim aquests 5 personatges que són, us presento, us deia abans, el president d'aquesta segona taula, el Josep Maria Valentí, el Chacho, un artista de la talla d'en Peret, amb una carrera bastant diferent, perquè des de principis dels 80 es va mantenir una mica retirat, després ha anat participant en coses esporàdicament, però no ha tingut tanta presència mediàtica en els últims temps, per això fa que molts de vosaltres ni el conegueu. Els que col·leccionem música i el que ens agrada la rumba i els que hem aconseguit comprar els seus discos, perquè difícilment es troben i no es reediten, ens adonem que també era un personatge primordial, tant ell com el Peret, com el Pescadilla, cadascú va córrer una sort diferent. I tenim la sort de tenir a 2 dels 3 pilars d'aquesta història, que a mi em sembla fantàstic tenir-los aquí aquesta nit, anava a dir aquest matí, i em fa moltíssima il·lusió que tinguin també vot i paraula en aquest simpòsium, perquè sense ells no estaríem coixos. Això, a la seva esquerra està en Antoni Carbonell, en Sicus, també el coneixeu tots, ell ha treballat moltíssim per això de la rumba, ha sigut assessor d'aquests documentals que va fer el Jordi Barrachina per la BTV, que es deia La Rumba Tomba, va ser l'assessor musical. A part d'això, té un grup des de fa temps que és Sabor de Gràcia, que ha tret una pila de discos i ha arrollat pel món, i abans havia estat amb el Sayayay a l'època inicial de Yayay, en el primer disc, en això Brama. Aquestes coses les sé de memòria perquè jo compro discos, no com molts. I ara per ara està treballant amb el seu nou disc i, de fet, és també part participant d'un projecte que es va també engegar fa uns anys, pretenent el mateix que nosaltres estem pretenent avui aquí, que era Rumbacat, una associació de rumba catalana, on ells van fer també un esforç per intentar demanar coses que també nosaltres demanem al manifest. De fet, és una versió actualitzada i us ho explicaran, i més aglutinadora. Igual d'aquí 4 dies apareix un tio a Madrid i diu vaig a fer un simpòsium sobre la rumba mundial i tenim que anar tots allà també perquè encara la cosa sigui més gran. De moment es queda en aquest punt. Com deia el Sicus, perdó, és que he esmorzat. El Sicus ens parlarà també del que ell pensa, del que ell considera indispensable i necessari per tirar endavant aquesta història. Després, un altre membre que s'ha afegit a la taula, no en l'últim moment, era en el primer moment, perquè va ser una de les primeres persones amb les que jo vaig parlar d'aquest projecte, el Rogeli Herrero, dels Manolos. Al final ha pogut estar aquí amb nosaltres. Jo li agraeixo de tot cor que estigui amb nosaltres i que també ens doni la seva opinió. És curiós perquè avui tenim aquí a la taula com un matxembrat de gitano paio, de membres que estan representant la rumba en moltes altres vertents, perquè la música que fan uns i altres és prou diferent, però tots han tingut també ressò internacional a vegades i tots estan en actiu, que això també és un avantatge, i tots ens representen i em semblen fonamentals per aquesta història. Avui aquest matí aquí. A l'altra banda de la taula, a l'esquerra de tot, està la Consol Saez, que té un programa a Ràdio 4 i a Ràdio 3 que es diu Patxamanar. És una gran entesa sobre el tema. Ens semblava també primordial que hagués una persona que pogués donar una visió i una òptica diferent del fet actual de la rumba catalana i també ens aportés la seva opinió i el seu gra de sorra en aquesta assemblea, i a la qual també li dono moltes gràcies per estar aquesta nit amb nosaltres. Definitivament és de nit tot el dia. Sí, perquè sempre que veig rumberos és de nit, per tant, ja és de nit. I finalment en el David Torres, membre actiu de Yayay i també membre actiu de Rumbacat, i també un dinamitzador i un aglutinador i una genial persona, al qual també agraeixo que estigui aquesta nit amb nosaltres i que ens doni també la seva visió de tot això que he dit. No em repetiré més, amb això aconseguir que entrés igual que estàveu fora i ara ja definitivament comencen a xerrar. Em sembla que en aquesta taula, com que tindrem una mica més de temps, tot el temps que ens mengem per darrere, és a dir, tot el que ens passem de llarg, servirà per deixar de menjar tant, perquè després hi ha les hores del dinar, al qual esteu convidats, com ja sabeu. Em sembla que comptarem amb un micròfon inalàmbric per si algú vol debatir, parlar del tema o xerrar amb ells directament,
que també pot ser un plaer perquè reunir tants artistes en una sola sessió és difícil, costa molt i costaria molts calés, a més. Moltes gràcies i som-hi amb el Chacho, que ens donarà ell el seu parer directament i després anirem fent els torns en relació a esquerra-dreta a partir d'ell. Endavant, Chacho.